El foc ha estat el protagonista de la primera nit de Festa Major. El piro musical l'ha posat ritme i color al cel viladecanenc des del Parc de la Marina, convidant els assistents a veure l'espectacle des de l'Auditori del Llac. Tot seguit, ha estat el torn del correfoc. Des de la plaça de la Mediterrània, els Diables de Viladecans han ofert una desfilada d'espurnes i música de tambors fins a la plaça de la Vila. Els més joves estan convidats a repetir avui l'activitat a 8:45 des de la plaça de la Vila. La nit de foc ha donat pas a un matí d'aigua. Com ja és tradicional, Aigües de Barcelona ha instal·lat un circuit de joc als jardins de Magdalena Morolell per conscienciar els més petits de la importància d'aquest recurs de la forma més divertida. La Festa de les Aigües també ha repartit entre tots els petits assistents gots plegables com aquests.